hipotètic i de casa. Ja sabeu que hem de quedar a casa un parell de dies més, però suposi que ens pot arribar dins les nostres llars. Avui, el meu estimat assassí, que hi hagi un parell de mosques per aquí que vagin fent renou, però també tenc ajuda d'unes aranyes que s'estan menjant aquestes mosques. Per tant, si desaparec, és per la connexió i estic assassinant algun bitxo que està circulant per dins casa meva. Bé, com sabeu, avui tenim nosaltres tauletes del Principat, però que són molt propers a Mallorca i la seva poesia dirien que ara mateix està en guard la poesia catalana que hi ha ara mateix. Començaré presentant la Mireia Calafell. La Mireia Calafell és de Barcelona. Se va donar a conèixer amb el llibre Poètiques del cos, que va guanyar el Premi Amadeu Oller. I, posteriorment, vaig tenir l'honor. Hola, Mireia, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Vaig tenir l'honor de ser jurat del Premi López Picó, que va guanyar el llibre Costures. I després, ja va editar el llibre que la va situar dins dels millors poetes de llengua catalana, amb el llibre Tan muda. Però ara, fa molt poc, ha guanyat el Premi Mallorca de poesia, el Premi, diríem, del Consell de Mallorca, i que editarà la Breu Edicions, el llibre Nosaltres qui, que després m'ho parlarà una miqueta. I també nosaltres tenim en Pol Guasch. En Pol Guasch va aparèixer del no-res fa pocs anys. Hola, bon dia, Pol. Va. Presentar en el Premi Francesc Garrigues, un premi que és per joves autors inèdits. Bé, no parlo que siguin, però poetes inèdits. I realment el seu llibre va impressionar bastant. Sabeu que aquest premi està editat per diferents editorials, els països catalans, per tant, diríem que és un premi que ajuda molt a la difusió de l'autor. Ha guanyat el quart va quedar desert, per tant, és el darrer guanyador d'aquest premi. Però avui crec que m'ho farà bastant de poemes nous. No sé si escrits dins el confinament o anteriorment. Ara mos ho contarà. I doncs, si voleu, si vols, podríem començar a fer la presentació en què tant la Mireia com en Pol mos recitin algun dels Bon dia. poemes. Ara he fet una... Bon dia, Pau. Bon dia a tots. Faig una aparició sorpresa per intervenir. Estic veient que hi ha un poquet d'interferència en la connexió de Calonge en el món. Aprofitem aquest espai per reclamar que posin fibra òptica, per favor, a Calonge, i que així els nostres vermuts poètics puguin fluir una mica més del que ja ho fan. En Pol també ha tingut problemes en la connexió, per això quan en Pau l'ha saludat tampoc no ha pogut establir un diàleg. Per això, si vos pareix, i mentre en Pol torna, que ara tot d'una tornarà, en Pau està equipat, sort que el tenim a fora. Si vos pareix, com que na Mireia sí tenia molt Vaig bona... engrossar de telefònica. Na Mireia tenia molt bona connexió, ara connectam amb ella i si voleu començar a recitar Pau i Mireia amb la participació de na Mireia. D'acord? Perfecte. Ara. A veure si recuperem en Pol. Bé, moltes gràcies per convidar-me en aquest primer vermut que faig així a distància, un televermut i un recital. A mi aquestes coses, o sigui, recitar sense veure la gent davant se'm fa una mica estrany, però bé, ho intentarem. I amb aquesta primera ronda de presentacions, si us sembla, llegeixo dos poemes perquè també em poden servir per explicar una mica les dues parts en les quals s'estructura aquest poemari de Nosaltres qui? Sí, que el veieu aquí a la pantalla. Jo tinc moltes ganes de veure'l perquè es va quedar confinat i encara tampoc no l'he pogut tocar. Un poema de la primera part que es diu Dafne. Les meves fletxes fan més mal. Les meves fletxes són l'amor, va dir inflat d'orgull Eros Apolo mentre tensava l'arc amb precisió.
mil anys va estar-se el fill de Zeus perseguint Dafne, que el rebutjava. Mil anys creuant els boscos, temptant d'acorralar-la, i mil anys més nosaltres repetint i repetint i repetint i repetint i repetint i repetint el mite, sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vares dir-me, mare, que no és dolor i no és condemna, que no és persecució l'amor, que això és violència? Aquest és aquest primer poema de la primera part que us volia llegir. La primera part es diu Vertical i bàsicament el que hi ha és com una resposta a una possible lògica a l'hora de respondre qui som nosaltres, no? És la lògica aquesta vertical, que per tant implica sempre una jerarquia, i quan hi ha jerarquia és evidentment hi ha exclusió i violència, i llavors seria un nosaltres pensat des d'aquí, i llavors el que hi ha en aquesta, aquí, o sigui, a la primera part bàsicament hi ha poemes que parlen des del canvi climàtic o els feminicidis, és a dir, la violència exercida sobre els altres que no fan part d'aquest nosaltres, i també poemes que exigeixen i volen una reinterpretació dels mites clàssics, perquè els hem heretat de vegades sense preguntar-nos prou què volen dir i quines implicacions tenen. A la segona part, que es diu Horitzontal, hi ha poemes doncs, que reconeixen una vulnerabilitat que ens és compartida, és a dir, és l'antítesi d'una lògica vertical d'exclusió, i bàsicament és això, aquest saber-nos depenent els uns dels altres en una lògica més de xarxa, i aquí hi ha poemes que parlen del desig, de la malaltia, del dolor, de la mort. I llegiré un poema que es diu Èpica 2. En els darrers 100 metres de la cursa, després del que ha de ser l'últim revolt, en el minut exacte en què el ciclista diria no en puc més, creieu-me, no en puc més, quan els ulls de Quineda són tot clor i els braços pesen tant com pesa el dol, també és un gest heroic abandonar-se, rendir-se en el punt just, cridar-te en caure. Fins aquí aquests dos primers poemes de Tast. Molt bé. Ai. Molt bé, Mireia. Moltes gràcies. Bé, en Pol està de viatge, és pregut del panorama, però bé, si ara m'ho sentiu una mica millor, potser vos recitaré un poema de tanta gana, tant que torni. Pau, jo també el tinc aquí, és a dir, que també puc triar-ne un mentrestant, tot i que és cert que en Pol llegeix molt bé. Però digues, anem a fer el possible. Doncs vinga. Sí, de fet, sí que heu recitat molt plegats, en Pol, i teniu molta, realment, molta afinitat poètica. No sé si la vostra poesia diries que s'assembla a alguns punts en comú o no? Jo crec que sí que té alguns punts en comú en el sentit... Bàsicament, em sembla que per les lectures que hi ha al voltant dels nostres poemaris, no? Si t'hi fixes, en Pol cita de Helen Csikszentmihalyi, cita la Clarice Lispector, són pensadores i maneres de fer i d'entendre la poesia i el fet i l'escriptura, de fet, que compartim, i evidentment es nota. I a part, amb en Pol... Potser... Perdona, Pol. Potser ens estudi... No, és que com que ens sentim una mica tallats, perdona, de vegades, no quan l'altre parla. Potser en el tractament del cos també seria un punt molt comú que teniu, no? De parlar d'identitats diferents, no? Per tant,
Si vols, triem un poema d'aquests, jo llegiré que parli en relació amb això. Perfecte. Repetir-me que no estimo és negar-me novament la meva condició de puta. La promesa que vaig fer-me de la meva carn, hombre, que tot el que quedava del meu cos era tan sol de pell que em feia d'embalatge. Hola, Pol. Em veieu? Sí. Vale, és que no sé què ha passat. El meu ordinador s'ha tornat boig de sobte. Ara estic amb el mòbil, eh? T'estàvem recitant. No, doncs pues, ha tornat a desaparèixer. Doncs, Miria, si vols recitar el poema estricat d'en Pol? Vinga, intentarem fer-ho amb aquest tanta gana. La rúbrica. Si tingués nom, diria el meu desig, o el teu, anàrquic, badant-me tanta gana, i la fam, després, sense baldera com qui escorxa un vedell jove. Obriríem en canal d'alar-nos a distància. L'he rellegit avui i el tenia també marcat perquè m'ha agradat aquest concepte de l'art-nos a distància, que avui, doncs, és tan palpable. Pol, què t'ha semblat la lectura? Molt, és que no ho he vist, he vist un tros només, per donar-me a explicar. Bé, bé, Pol, ara, si te connectes una mica bé i mos pots recitar alguna cosa. Mentrestant, tenim el públic animadíssim, tenim en Ferran Garcia, que mos veu, una Ferran, sí, que em faig calor. Tenim aquí moltíssima gent connectada que van fent comentaris, me'l van saludant, en Meritxell, Basc, en Guinejam, que va ser un dels vermutaires de la setmana passada, me'l van fent comentaris ara mateix. Doncs, Pol, a veure com us tens preparat els poemes vale. Nous. Ara em veieu bé, oi? Sí. Vale, però em veieu vertical o horitzontal? Bueno, tant és, no? És igual. Tu recita. Vale, llegeix un poema. Amb el mòbil, llavors no sé com anirà, però bueno, si em veieu bé i tal. Que diu així? Diu, no buscarem ni l'aigua al fons del llac, ni on apunta el cim de la muntanya, ni qui ens acompanya de costat en altres llocs, amb altres llengües i altres cossos, en aquesta travessia sense oxigen de reserva. Tots els pulmons, els teus i els meus, seran al mateix temps l'única bossa on n'hi haran el mosquiter, la cadernera, la merla fosca, l'estornell i el pardal bord, on creixeran el verdissar i la morera, i faran arrel el saúc blanc, la glicina, el tiler, el roser vell i la flor aquella, contrafeta, que s'escola sempre en les rengleres, les escletxes i fissures dels meus vidres, dels teus vidres, que ens separen i s'entelen, i on dibuixem amb els dits fràgils la silueta l'un de l'altre que s'esborra als pocs segons. Aquest és un, i ara us llegiré un altre també com ben curtet. Em sentiu? Perfectament. Vale. Que diu així. Diu, quan camino i és de nit, duc la flama dins del pit, que em guia com la llanterna, com el fum, l'udol, el crit, com una veu dins, eterna, la fulla verda, perenne, el camí que jo no he escrit, i la veu que diu, parlem-ne. I aquí acaba el meu torn accidentat. Molt bé. Bé, ja veurem Cosmogonia com va i ens podem fer un club per anar a assassinar gent de Telefònica i de les diferents senyals que ens donen internet. M'agradaria que féssim una mica de vostres antecedents, d'on veniu, quins són els vostres temes... No sento res, eh? ...anteriors en aquestes novetats. D'Anna Mireia, que abans hem fet una mica recorregut tota la seva obra, la Lucía... crec que mos té preparat algun poema de tantes mudes. Sí. Sí, tenia... Bueno, el recorregut... Sí? El meu recorregut és breu, diguéssim, perquè trigo
Trigo molt a tenir coses a dir i després a saber-les dir. I si el Tantes Mudes és el llibre, l'últim llibre publicat que he tingut a les mans, diguéssim, i llegiré un parell de poemes també, un de molt breu, que es diu Literatura, que també és tota una declaració d'intencions. No t'ha besat i ha marxat amb pressa, i ha arribat a casa i ha encès l'ordinador i ha escrit no t'he besat, no t'he besat la boca. I ara, què en faig jo d'aquest voler-te els llavis? Em fa literatura. Només literatura. Aquest és un i després, doncs, llegiré un altre que es diu Naufragi. És un dels poemes que més estimo d'aquest llibre. Pel canal obert que deixen les esquenes, baixa com l'aigua el temps de les promeses. Dormiu i no veieu desfilar els verbs, còduls que desemboquen altres mars. Veureu, fareu, tindreu, viureu, sereu. No us ho pensàveu, no ho esperàveu, però el cabal del descensís ha anat pujant i el llit sou el que éreu. Una parella que ja no es mulla i va al revés, en desacord, desfent l'amor apassionadament. Aquests són els dos poemes que he triat per recuperar aquest Tantes Mudes. Molt bé. A veure, en Pol, si me'l recitarà i de algun poema de Tanta Gana, el llibre que dèiem que va ser el... Hola de nou. És estrany perquè la Mireia la sento, però tu, Pau, quan parles no et sento. Aleshores, no sé què dius de mi. Però entenc que ara llegiré dos poemes de Tanta Gana. I aquests seran breus. El primer es titula Croada creuada. I diu així. Diu, breu dol l'èptica dels cossos. Geometries, cartografies, plànols i satèl·lits. Les colonitzacions del propi cos són les croades més perverses, com cremar el full on apuntes quin és el camí per tornar a casa. I ara us llegiré també un altre poema, que també és curtet, que diu així. Es titula La constatació. Fa temps que reculls tots els pecats en un cest de vímet que es forada i s'escola l'aigua cap als peus i els rega amb el cor esbatanat i vols fer dels teus mots un grumoll primigeni que ho permeti explicar tot. I fins aquí dos poemes de Tanta Gana. A veure què dieu ara, que no ho sentiré, però bueno. Molt bé, moltes gràcies, Pol. Bé, no sé si em sentiu, ja vaig parlant, per tant... Pallissem poesia nova i fresca. Enhorabona, Pol. De Maria Tomàs, molt significatiu. Quimí, que ha escrit. Molt bé. Un comentari dels nostres espectadors. Bé, després me'ls plantejava, després d'aquesta presentació de diferents dels vostres llibres, me'ls plantejava, perquè moltes vegades quan escrivim tenim algun referent al cap, tenim algun poeta que ens acompanya a l'hora d'escriure, d'articular potser la nostra veu. Vos demanava, idò, si me'ls podríeu fer una mica un cèntim d'aquests referents i llegir algun poema seu, pot ser relacionat també amb algun de vostre. A veure, sí. Jo avui, clar, el meu nou llibre es diu Nosaltres qui? Llavors em feia gràcia i em semblava interessant posar-lo en relació amb aquest jo sóc vosaltres, perquè dialoguen i dialoguen de moltes maneres, ja no només pel conceptualment, pel títol, sinó perquè, vaja, doncs perquè hi ha tota una idea del que és la identitat que comparteixen. Em semblava important destacar aquest poemari perquè, primer també perquè m'agrada sortir de les lectures que em són sempre més fàcils,
de llegir, perquè tenim més a l'abast i que són de la nostra tradició. Em sembla molt important aquest llibre perquè ens acosta a sis poetes de Síria, que i és una tradició i una cultura que això, que normalment no tenim tan a la mà. I després també perquè en el nosaltres qui intento, com he explicat abans, intento doncs, reflexionar també sobre el que vol dir la violència d'un determinat nosaltres. I alhora em sembla que és molt important, o almenys és, per mi és bastant vital, ser molt curosa amb les paraules i amb les imatges i no banalitzar la violència. Llavors, clar, entre aquests sis poetes de Síria, jo volia llegir-ne, amb la traducció de la Margarida Castells, volia llegir-ne un de la Rasha Omran, que és una poeta que ara mateix viu a Egipte i que em sembla com devastador i alhora doncs, important en aquest sentit de tenir com a miratge. Aquí hi ha persones que realment han viscut en propi cos el que vol dir la guerra i l'exili. Per tant, parlar-ne després com a metàfora s'ha d'anar amb compte. Paisatge de mort i desolació, de la Rasha Omran. No hi havia res a recompondre fora de la meva descomposició. Observava els meus membres disgregats per terra. Aquella mà la coneixia molt bé. Identificava els dits escampats del peu esquerre i aquella piga fosca dalt de l'esquena, la que sempre ensenyava quan oblidava el meu nom. Identificava la taca de sang als baixos de l'envà i al ventre, amb el melic, llançat sota el llit com un parrac. Només aquell cap, amb tots els seus components, el cap penjat davant la pantalla negra, com un clau en la nuesa de la paret. M'era estrany. I en llegeixo encara un altre, si us sembla bé, perquè que són bastant brutals aquests poemes. Un que es diu 5, però que està dintre d'aquest paisatge de mort i desolació. Compro una planta. Li faig un lloc en un racó de l'habitació. Cada 2 dies li canvio la terra. M'assec a contemplar com creix, dia sí, dia també, lentament, en direcció al sostre. Porto el compte de les seves escasses fulles noves. La canvio de racó, encenc el llum perquè pugui respirar i l'apago per posar a prova la seva resistència. Li poso noms dels que he perdut per no oblidar-me del seu nom. Li xiuxiuejo coses abans de tuir l'insomni. Li xiuxiuejo coses després dels malsons de matinada. No, no cultivo l'esperança. Cultivo la meva desolació. I ara hauria de posar-los en diàleg amb algun poema de nosaltres aquí, oi? Sí, anem a veure aquesta influència on es nota. De fet, fa pocs anys que se tradueix tant poesia oriental, fins ara, només se traduïn clàssics, i està molt bé, vull dir, recordo em va ser Manabris, el palestí, però aquest Jo sóc vosaltres, està bé perquè dona veu a 6 poetes, en aquest cas sirians, i que, de fet, aquest llibre va guanyar el premi que va llevar un guany, tot i que no s'han pogut condonar, sí que van concedir, i és un llibre, jo crec que serà un llibre de capçalera. Doncs, Mireia, si mos el poema... Sí, d'altra banda, nosaltres aquí s'obrem una cita de la Fàtua Suleiman. He vist abans que hi havia l'Odil Arquer per aquí, em sembla que a veure si encara hi és. Amb l'Odil vam compartir moments i un recital preciós que vam, amb la Fàtua Suleiman, una poeta de Síria que estava exiliada a París, va venir a Barcelona i un mes després doncs, va morir perquè tenia, a part de tot, tenia un càncer de pulmó causat també per tota aquesta trajectòria tan bèstia, tan bestial. I,
I s'obre amb una cita de la Fàtua, espereu que ara la busco, que diu com pot la gent de pau trobar la son. És d'alguna manera la meva, el meu reconeixement cap a la Fàtua. Dos poemes, un que es diu Europa. Sé que ens observen els peixos dins de l'aigua. N'hi ha un que plora. I encara un altre que pot tenir a veure. Bueno, Fundació. La filla de Janó, Europa, va caure en el parany. El brau aquell que s'acostava ferm, no havia de fer por perquè era blanc. Blanc com la neu sense petjades quan no s'ha començat a fondre encara. Blanc com allò que sempre s'entès pur i net i lliure de pecat, immaculat. La pulcritud només pot voler dir innocència, va dir-se quan tingué a tocar la bèstia. Aquella bèstia blanca que va resultar immuna als crits, l'horror, les cames ben obertes, l'angoixa pel segrest de convulsions violentes. Nosaltres, tanmateix, vam perfilar l'estafa la nit que vam confondre Europa amb aquell brau. I fins aquí aquests dos poemes. No sé, molt bé, Mireia. Veig que comences a tenir seguidors a Mallorca. Dora Muñoz m'ha comentat que va escoltar el lliurament dels Premis Mallorca i que va saber que te seguiria sempre la poesia que fessis. Per tant, hauràs de Mallorca presentar el llibre tot d'una que sortim del confinament. Hauràs de venir aquí a fer una gira. Vindré feliç. No sé si tenim... Digues. No, jo deia que vindré feliç a Mallorca tantes vegades com calgui i unes quantes que no calgui. Esperem que puguis venir i nosaltres t'acollirem. Aquí estem. Si calonja i va un router nou, t'ho agrairem també. Pol, no sé si mos tens alguna cosa preparada, qui és el teu referent? Ara et sento. Ara que què t'inspira? Sí, jo de referent volia portar un poema de la Tsvetaeva, que és una poeta que m'agrada molt com a poeta, m'agrada molt com a assagista, m'agrada molt com a artista, i crec que també és important reivindicar-la, no tenim gaires traduccions al català. De fet, el gran corpus, diguéssim, que podem llegir de Tsvetaeva encara està només i tan sols traduït al castellà. Crec que és important parlar de Tsvetaeva, també com la Mireia reivindicava el llibre de Jo sóc vosaltres, perquè la Tsvetaeva és una poeta que va ser capaç de poetitzar la violència sense banalitzar-la, cosa que sembla que és molt difícil i cada vegada, a mi, això sí, és una opinió personal, crec que costa més, no?, de poetitzar la violència sense fer un poesia de balcó o pamfletària, que és una cosa que m'enfada molt, a mi personalment. Llavors crec que Tsvetaeva és una poeta que sap posar la política en el centre de la poesia sense instrumentalitzar-la, no? És a dir, posar la poesia i la política al centre sense fer un ús, diguéssim, egocèntric, ni banal, ni diguéssim, desagradable d'això, no? També crec que és molt interessant la Tsvetaeva perquè ella, el seu poema de la fi, que és un fragment del qual us llegiré, el que fa ella és pensar una relació amorosa, és a dir, pensar la qüestió amorosa com la cúspide de la intersubjectivitat, no? Pensar la qüestió amorosa també en diàleg amb la qüestió política, no? Llavors, al final, un trencament d'una parella és també l'esfondrament de tot un sistema polític, d'una persecució política, ideològica, etc. No? Per tant, trobo que és interessant reivindicar-la pel que deia, no? És a dir, per com poetitza el desig, per com poetitza l'amor, sempre en clau en política i sempre vinculada als altres, no? Vinculada a la situació política, vinculada a allò que està passant fora d'un mateix, no? I en aquest sentit crec que és una poeta que m'ha marcat molt i que intento, doncs, seguir
certs viaranys que va obrint. Ara us llegiré un fragment del poema de la fi que diu així. És una mica llarg, però bueno, ja està bé. Diu, dels llavis un senyal espio. Ell, el primer, no parlarà. No m'estimes? Sí que t'estimo. No m'estimes. Tot desgastat i destrossat i consumit. Esguard el tio cap a la sala. És casa nostra, això. Vols dir? La casa és dins meu. Paraules. L'amor és de carn i de sang. Flor, amb la pròpia sang regada. Creus que l'amor és un instant fer-la petar rere una taula? I, com aquests senyors i dames, a casa seva cadascú? L'amor vol dir, doncs, santuari? Digues a mi que és de segur, trenc, cicatriu, sota l'esguard de cambres i embriacs, en ment. L'amor és la ment a trenc d'arc estrabat i, doncs, trencament. En tot som lluny, llavis i vides. Amor vol dir, potser, lligam. Oh, no m'ho prenguis, t'exigia en aquell temps d'intimitat, en aquella hora prop del cim i de la passió. Fum, ja, memento. Sempre l'amor, diu, és cremar tots els dons. En va. Els llavis, clivell de petxina, lívids, somriure d'intendent. Primer, un llit comú. Abisme, deus voler dir. Tamborineig dels dits. No deu pas ser com fer moure muntanyes, oi? L'amor potser, doncs, significa meu. Té ben entès. Conclusió? Redobla ja el tamborineig dels dits. A plaça, cada fal. Anem. Jo m'esperava en breu. Morim. És més senzill i clar. Prou de banalitats sense mida. Prou de viatges, de versos, de trens, d'hotels. Amor vol dir la vida. Un altre nom, per tornareu, rebia dels antics. I doncs? El puny estreny, un esquinçall, com un peix mort de mocador. Anem cap on? Tria, estimball, bala, verí, la mort ben franca, la vida com un capitost romà que escruta amb esguard d'àguila desfeta l'host. Trenquem, llavors. Aquest és un poema de l'Atzvetaeva, un fragment d'aquest poema de la fi, i ara us llegiré un poema meu que diu així. Ens queda encara cel per esmunyir. La part del foc surant a sobre l'aigua, un tel cremós que va tenyint els núvols de la nit. Enumerar els infants que dormen i respiren lentament a dins del llit. És més, encara ens queda nuar els nostres cossos amb lligams molt fràgils. Escoltar el batec d'un cor que falsament batega, mort i viu. Agafar-lo amb les mans, aquest cor fràgil, i entre tots dos, fer l'intercanvi. Jo et dono el meu, tu em dones el teu. Mirant-nos amb dolor desconegut i en comptar tres, ens diem en comptar un, dos, tres. L'esprenem fort, com si tots dos volguéssim fer dia lluminós d'aquesta nit. I amb això acabo el meu torn. La casa és dins mi, paraula. Molt bé, Pol, gràcies. Aquests versos contundents. Mireia, crec que ja tenim ofertes per presentar. A Lucia Petrelli, que acaba de vol que vagi. Per tant, ja pot preparar presentacions a Mallorca i ja tens casa on presentar si t'hi vens. La Lucia. Bé, arribat el moment que... Digues. Perdó, dic que la Lucia ja es podia imaginar que un dia o altre em tindrà allà a la porta dient que vinc a presentar el llibre a Drac Màgic i tant. De fet, Pol, tu també vas presentar allà. Per tant, és un centre important de poesia a Palma i a Mallorca. Bé, abans comentàvem una mica que els vostres llibres, els vostres poemes, parlen una mica de cos. I no sé si ara, amb la situació en què estem, ha derivat cap una mica cap a l'identitat, més una identitat més col·lectiva. Els vostres títols deixen veure una mica aquesta evolució
jo no ho vull ficar ara dins un pantà, per tant, m'agradaria que m'explicàssiu vosaltres una mica. Pensava, fa uns anys se xerrava molt de la poesia del jo, ara ja és dels nosaltres, per la que veig, Mireia, i potser el cos s'està difuminant una mica. Bé, jo, per mi, la pregunta pel nosaltres, la lògica almenys que respon a la pregunta pel nosaltres que més m'agrada és aquella que passa a través del cos, perquè és a través del cos que ens sabem vulnerables i que ens sabem dependents els uns als altres. Llavors, aquesta formació del nosaltres és a través de l'experiència del cos. El que passa és que sí, potser ja no he, jo almenys com el repte que m'he imposat en aquest llibre era sortir una mica de la meva forma, però evidentment estem condemnats a ser qui som també, no? Vull dir que de vegades intentes fer exercicis de marxar molt lluny i fer una altra proposta estètica i tot, i al final veus que acabes tornant allà, que és el que amb prou feina saps fer. No sé si a vosaltres us passa. Això de dir, no puc deixar de ser qui sóc. Pol, no sé... Sí, és que no... Vols comentar alguna cosa? Sí, estupendo. El que passa és que no sé què ha dit la Mireia perquè no l'he sentida gens. Vaja. Et deia tu, diguéssim, dir que sí. Llavors, no sé què ha dit, però... És a dir, jo penso que... El programa, potser tot el món sent també, però nosaltres ens sentim trompicons a estones. No, Pol, si me'l volies comentar una mica... qui som, si poden deixar qui vol qui som o ho hem de ser per força. O sigui, jo crec que, i també el que comentaves abans, no? Com de perquè hi ha una presència de la corporalitat o com abans es parlava d'unes poètiques d'identitat o poètiques de corporalitat, no? Jo crec que la qüestió està en entendre, no? Que això és una cosa que ja ens van ensenyar els feminismes dels anys 70 i 80, no? Que tot allò personal és polític, això ja ho tenim com profundament assumit, no? Però com les qüestions més interessants i més troncals de l'alteritat o d'allò que és intersubjectiu, d'allò que és comú, sempre passen, diguéssim, per un cos, perquè el cos és la baixada, diguéssim, material i la baixada física, diguéssim, a la territorialitat, no? Llavors jo crec que una tasca interessant que pot fer la poesia és posar això com a motiu temàtic, com a motiu poètic, sense estatitzar, no? Llavors és com parlar d'un nosaltres, com parlar d'una corporalitat sense estatitzar-la, és a dir, sense fer-la vella, no? Sinó com plasmant-la poèticament. No? Llavors, jo crec que aquesta és com una de les grans tasques problemàtiques quan poses aquestes qüestions en el centre, no? Que la poetitzar sempre implica introduir certes coses dins d'un llenguatge que és el poètic, per tant estètic, però no estatitzar, no? És a dir, com fer estètica, fer un producte estètic sense estatitzar allò que està passant, no? Llavors, estatitzar, quan estatitzes el que passa és que llavors les coses cauen, no? Perquè com la poesia no està en el centre, la poesia cau. Llavors, jo crec que aquesta paradoxa és interessant i és a partir d'on es pot formular, diguéssim, un pensament diferent, un pensament diferencial interessant, no? I això jo crec que hi ha poètiques com, per exemple, la de l'Adrienne Rich, que és una poeta també feminista dels anys 70, que la seva tasca poètica es va basar principalment en reterritorialitzar el desig, no? És a dir, posar el desig en un altre lloc, repensar un altre tipus de desig, però des de la poesia, no? I llavors, com a través de la poesia el que podem fer és vestir propostes alternatives també de col·lectivitat. Jo crec que aquí és on el llibre de la Mireia, el nou llibre de nosaltres, que és superinteressant, no? Perquè es veu com a través de la poesia hi ha una proposta política, no? Que no vol dir un programari que es pugui aplicar directament, però sí vol dir una manera d'entendre allò que és l'espai comú, no? I jo crec que aquí és on hem d'incidir i crec que la poesia té moltes coses a dir i a portar en aquest sentit, sempre posant, evidentment, allò poètic en el centre. Sí, de fet, tenim moltes ganes de llegir de novetats. De fet, el llibre m'han dit, Mireia, que m'arribarà dia 11, o sigui que encara tinc un parell de dies per pensar-m'ho. I la setmana passada ja em va passar en Lluís Cao, vull dir, tots els llibres nous que han sortit ara encara no els han pogut tenir en les mans. Bé, si vols sembla, allò... Són uns quants els... Una mica de recomanació per tots. Sí, són uns quants els... Estupendo.
Deia que són uns quants els llibres que... Sí, sé que teniu algunes recomanacions, teniu dos o tres per cap. No sé si podreu parlar en relació a un poema vostre, alguna semblança també amb la vostra obra, o simplement són recomanacions de lectures que m'han agradat últimament. Us ho deixo a vosaltres. No sé, Mireia, si vols començar. Jo no la sento, la Mireia. O sigui, el que digui ella, jo no sento. És igual, Pol, diem més o menys coses... No podem dialogar. Diem coses una mica semblants, Pol. De fet, en les nostres respostes, tenint en compte que, no, que tu no em sents a mi, crec que es veu aquest diàleg poètic i de coses que, idees que compartim. Jo volia recomanar un llibre que, com aquests, per exemple, abans intentava dir que tinc moltes ganes de llegir alguns poemaris que sé que són que m'acaben de sortir i que no em vaig poder comprar al seu moment i que tinc moltíssimes ganes de llegir. Són, per exemple, el de Lluís Calvo, que deies, el Premi Carles Riba, o, evidentment, els dels meus companys de trajecte en aquesta aventura amb la Breu, que són la Míriam Cano, l'Estela Plantada i la Laia Llobera. Però també tinc ganes de tenir físicament el poemari A tocar, del Manuel Forcano. El tinc, me'l va enviar en una versió que encara no era la definitiva, tot i que segurament va acabar canviant molt, molt poques coses. I volia llegir un poema d'aquest llibre i recomanar-lo també perquè, bueno, per moltes coses. D'entrada ja només per aquest títol, que ara mateix conté el verb que té, és el verb per excel·lència en aquesta situació de pandèmia. No? Aquest desig de tocar i tenir les coses sempre a tocar. I bé, em sembla que és interessant, que és interessant per això. I després perquè aquesta idea de que avui el tocar i el desig és un contagi, i és una forma de contagiar-se. Des de la filosofia s'ha parlat molt de la idea d'identitat o de comunitat, de la identitat d'una comunitat en clau de la capacitat de tenir aquest contagi. I ara, amb la situació que estem, és aquesta història que passa tantes vegades amb l'ús de la metàfora, dir això no és metàfora. I és una mica també el que estava intentant, no? Posa això en relació amb el que deia ara en Pol, no? Com estetitzar i com, de fet, com no estetitzar determinades idees perquè ja quan tenen una part de realitat s'ha d'anar en compte. En tot cas, perquè no hi ha ningú que escrigui el desig com en Manuel Forcano, doncs, aquest poema que es diu Per descriure exacte el meu desig i que porta una cita de Lucreci que diu em plau de tensar-me a fonts pures i veure-hi. No se m'acaba mai allò que persegueixo. Quina força m'empeny cap a la pell sota la roba, cap a la sang sota la pell fins que no toco l'os. Per descriure exacte el meu desig, passo moltes hores amb les paraules com un antic soldat que s'exercita brandant l'espasa contra l'aire i simula cops amb bastides estocades. No esclafiu a riure. M'esforço a no sortir-ne malparat i em defenso de no saber com dir que d'una font sempre el broc vol una boca. I si el poso en relació amb un poema meu, doncs el posaria sobretot en relació amb aquesta idea de a tocar. I llegiré aquest simulacre. Tu, que pots recórrer el món dins la pantalla, di amb exactitud quin és el to del blau de la praia d'Ossono a Paratí, si ja ha arribat l'estiu a la Camarga, com mou lleugerament les oliveres el vent estipaler. Penses sovint en l'àvia, que tot i néixer a una illa, mai no es va banyar al mar.
Mira, voldries dir-li ara. Hem escurçat distàncies, però seguim igual. Tenim a tocar l'aigua i no ens sabem mullar. Fins aquí. Nois, no sé si sou. Si no, segueixo llegint poemes. Me sentiu? Ah, ara sí. Hola. Hola, hola. Moltes gràcies, Mireia, per aquestes recomanacions. Ara anirem a veure com es compta en Pol. No sé si és per aquí, també ha desaparegut. No, estic aquí, estic aquí. Pol, estàs aquí. Sí, em molt bé, què m'ho recomanes tu? Vale. No he sentit res del que diu la Mireia de nou. És una mica tràgic, perquè m'agrada molt xerrar amb la Mireia, però avui pues, no està podent ser, no? Però no passa res. Mira, la primera recomanació que us faig és un llibre d'en Boris Vian, que és un autor que m'agrada moltíssim, que es diu Cantilenes amb gelatina. És un llibre de poesia. La traducció és d'Antoni Nadal i d'Edicions Documenta Balear. I bé, el recomano perquè Vian és un personatge fantàstic, és un autor increïble, polifacètic en la vida, però sobretot en l'escriptura, no? És a dir, molts prismes incontrolables que crec que són molt interessants. I crec que és una bona manera d'acostar-se a la seva, diguéssim, perspectiva literària i poètica d'entendre el món, no? Us llegiré un poema que diu així. Diu: Precisions sobre la vida. La vida es compon de diverses coses en un sentit. Això no es discuteix, però sempre podem canviar de sentit, perquè no hi ha res de més interessant com una discussió. La vida és vella i gran. Comporta fases alternes amb una regularitat prodigiosa perquè una fase en segueix sempre una altra. La vida és plena d'interès. Va, ve, com les zebres. Pot ser que morim. Fins i tot és molt probable. Però tanmateix, això no canvia res. La vida depèn de diverses coses i en alguns aspectes, a més, està unida a uns altres fenòmens, encara mal estudiats, mal coneguts, sobre els quals no insistirem. El que més m'interessa de Vian, de fet, és la seva manera, diguéssim, de mirar el món des d'una perspectiva negativa, no? És a dir, no des de... i això no ho veiem tant en aquest poema, però sí en moltíssimes de les seves obres, no? És a dir, no des de la referencialitat, sinó des de la negativitat, no? És a dir, com podem representar estèticament, utilitzant les lleis que el llenguatge ens dona, però no de manera referencial, no? I com d'aquesta manera negativa es poden dir potser moltes més coses que no pas d'una manera referencial, positiva o positivista, no? Després, una altra de les recomanacions que us faig és els poemes de Dylan Thomas, traduïts per Maria Manena, Edicions 62, que me'ls va recomanar un molt bon amic meu, que és en Carles, i us llegiré un poema que es diu Si faig el meu ofici o el meu art. Si faig el meu ofici o el meu art monòton en la nit assossegada, quan només s'aïra la lluna i els amants són al llit duent als braços totes les tristeses, vora la llum cantaire, jo treballo. No per ambició ni per guanyar-me el pa o per l'enveniment i el comerç d'encanteris als teatres de vori, sinó per la senzilla paga, la més secreta del seu cor. No per l'home soberg jo, decantat de l'airada lluna, escric en pàgines com d'escuma marina, ni pels morts que amb els seus rossinyols i salms torregen, ans pels enamorats, que estrenyen els seus braços les tristeses dels segles i no donen lluances ni jornal ni fan cas del meu art o el meu ofici. I finalment, m'agradaria llegir-vos un poema de la Berta Pinyan, que és una poeta asturiana, que està traduïda per Jaume Subirana al català, i el seu llibre es diu La ferida, i us llegiré el poema que es titula també La ferida. I crec que també és bastant evident, no?, perquè llegiré aquest poema, no?, que és aquesta manera també de passar, en aquest cas, un esdeveniment històric, com veureu,
pel cos, no? És a dir, no entendre el cos com una cosa abstracta, sinó com una cosa, diguéssim, arrelada i a través de la qual podem fer, diguéssim, una anàlisi o una visió, una perspectiva política del món. Diu, imito les maneres d'una noia jove, però no ho soc. Soc aquella altra que va estrenar mil vegades insomne al matí. La que va tenir por i fred entre uns braços i allà mateix es van obrir les ferides. Soc la que provà la navalla de la solitud ficant-se, impúdica, a la carn. La que pressentí la barbària, la que claudicà, la que sobrevisqué, la que dormia mentre enterraven els seus. Soc la que sempre va saber qui mormolava a l'altra banda de la porta, la que contemplà un espia dimonis blau com al migdia. Blau. Aturar-se al caire d'una fulla i la mort també s'hi aturà per un instant. Soc la que va escoltar en la nit més llarga créixer paraules d'amor. Morir paraules d'amor mentre fora la tempesta gemegava com un soldat moribund a la trinxera. Imito les maneres d'una noia jove, però els meus versos estan gastats, usats per tapar fugues, forats d'altres vides que no són la meva. Vull semblar una noia jove, però les mans em delaten, les taques, les dents em delaten. Imito les maneres d'una noia jove, però em fan por els cotxes que em passen per davant, el xiulet que surt dels meus bronquis, l'aire de plom que respiren les meves filles. Sotmès a la tortura dels anys, el meu cos, enemic, m'assenyala. Com gossos famolencs, els meus dits burxen furients en l'esquerda. I la ferida segueix aquí. I fins aquí les meves recomanacions. Moltes gràcies, Pol, per aquestes recomanacions. Aquesta és una Berta que no tenia gaire mirada, però ara que l'has recitada, crec que hi estaré una mica atent. Bé, per acabar, tenim una mica de Maria Mercè Marçals, me sembla, que l'han deixat aquí per acabar, per tancar aquest vermut sense vermut. Què m'ho has dit, Mireia? Ai, perdona, Pau, un segon, puc dir una cosa? Digues. Que, de fet, la traducció que he llegit de la Tsvetaeva és de la Mònica Gustova però i de la Maria Mercè Marçal, juntament. No? Llavors, és interessant també que la Mireia hagi escollit de recitar la Maria Mercè Marçal perquè en la traducció de Tsvetaeva que he llegit també hi és. No? Llavors, trobo que també és una altra raó interessant a destacar. És un fil argumental interessant. Mos connecta tot. Digues, Mireia. Sí, de referència, recomanació i de tota l'admiració de més, evidentment, jo no podia no dir Maria Mercè Marçal. I dins de... he triat un poema que més és, em serveix per fer encara una altra recomanació, que és aquest poema que es titula El meu amor sense casa, i que em porta aquest llibre, aquesta antologia a cura d'en Sebastià Portell, editada per l'Angle Editorial, que es diu Amors sense casa, poesia LGBTQ catalana. Tornem a la Marçal. El meu amor, perdó, també l'he triat tenint en compte la presència inevitable de la casa en aquests moments. El meu amor sense casa. L'ombra del meu amor sense casa. La bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. El vent que arrenca les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Els meus ulls que arrelen en el vent que arrenca les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. El meu amor que s'emmirallen els ulls que arrelen en el vent, que arrenca les fulles, que cobreixen la bala, que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Fins aquí. Aquesta. Aquest segon. Moltes gràcies per aquesta... Família.
per aquesta recomanació final. Bé, aquests problemes tècnics ja crec que podem anar acabant. Només donar-vos gràcies, Pol i Mireia, per aquesta estoneta. Pel que sembla, els nostres clients han pogut seguir bé els poemes i sí que ens fa falta una mica de diàleg que farem quan pugueu venir a Calonge. Els tècnics reglin, podrem fer el vermutet i parlar una miqueta de poesia. A tots els nostres oients, recordeu que podeu trobar molta poesia a poeteca.cat, anava allà, tic, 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 i trobareu poemes de tothom. Espero per veure algun de llibre d'una mica ben prest. I recordeu que la setmana que ve teníem un vermut amb en Miquel Besares i la Núria Busquets. Serà interessant si ens podem sentir. Moltes gràcies i que hi hagi molta poesia. Salut. Ai, heu tallat, jo no? No, digues, digues. No, sentim tots, digues. Vale. No, res, que moltes gràcies i que em sap molt de greu no haver, no, o sigui, com no haver pogut fer diàleg amb la Mireia, perquè a mi m'agrada molt parlar amb ella i sempre diu coses interessants i m'ha sabut greu com no poder sentir Mireia, però bueno, que no sé, que ja xerrarem més endavant i que moltes gràcies i que em sap greu. Vale. Amb el Pol xerrem sovint perquè hi ha una cosa que no hem dit, que és que compartim projecte professional també. És a dir, estem els dos treballant en una associació cultural que es diu la Sullivan, llavors. I tot va ser a partir de coincidir amb en Pol un recital a Tarragona i d'escoltar-lo i veure que havia de fer el possible perquè el Pol s'assumés en el projecte de la Sullivan i llavors ho vam aconseguir. Per tant, tenim molta, molta relació, per això ha estat fàcil i no passa res. Si no hem pogut parlar ara en directe, ja ens entenem. I moltíssimes gràcies, Pau. Moltes aquí. Bones gràcies. Pau. Dic que moltíssimes gràcies, Pau, a tu també i moltes gràcies bueno. També a tota la gent que està aquí escrivint missatges com l'Antoni Aren, la Joana, la Glòria, vull dir, tothom. Moltes gràcies per seguir-nos. Per això, poesia arreu. Moltes gràcies i continuem. Vinga, adéu. M'encanta ser...